sempre salten les primeres preguntes, no? Les primeres preguntes que salten sempre són les mateixes, i no us fa por que us el prenguin? I és per manca d'informació, moltes vegades, perquè el procés d'acollida no va de que et donin un fill i te'l quedis tu per sempre, no, va d'una altra cosa. Va d'un fill o una filla que la seva família biològica no la pot cuidar de manera temporal i que necessiten que altres famílies se'n facin càrrec. Quan vas a algun lloc i expliques una miqueta el cas, sempre és l'ai, i al final és ai, no. La frase més dita és jo no podria. Sí. Jo no podria. Diu, què significa jo no podria? Els infants que estan en acolliment, el que m'agradaria que les altres persones poguessin entendre és que al final són infants com qualsevol altre. L'únic que els hi ha tocat viure una situació diferent, que a més ells no són els culpables. El que ha pogut tenir la seva família biològica segur que no ho han volgut fer, segur que no serà una cosa exacta que ho hagin buscat, llavors que ells puguin tenir la millor situació possible i nosaltres intentarem fer el millor possible des del nostre costat. Però el que sí que m'agradaria és que es pogués donar llum una miqueta més de la situació que hi ha a dia d'avui, de la quantitat de nadons i de nens que hi ha, perquè crec que no en són conscients. Inicialment el procés de valoració el vam viure amb molts nervis, perquè, ostres, no sabem què ens deparava, què ens preguntarien, què faríem, però al final després va ser molt fàcil, molt senzill, molt humà, en el sentit que sempre ens van acompanyar, ens van fer preguntes, ens feien reflexionar sobre moltes coses, sobre nosaltres, la nostra infància, com ens agradaria educar a l'infant que vingués a casa. I llavors també ens van explicar molts tipus d'acolliment que hi havia, ens feien reflexionar de, ostres, quin tipus d'acolliment us creieu que s'adapta millor a vosaltres, a les vostres característiques com a família. I arrel de tot això, de mica en mica, tu vas pensant, ho vas parlant, et donen el teu temps i ens va ajudar a arribar al punt que estem ara, que tenim un infant a casa. L'acompanyament que hem tingut amb interès ha sigut total, o sigui, sempre ens hem sentit molt acompanyats. O sigui, qualsevol dubte, inquietud, sempre hem tingut resposta i en qualsevol moment. No estem sols, no ens sentim en cap moment que estem sols fent això. Correcte. Tenim l'ajuda, la prestació econòmica que dona mensualment pel nen, que cobreix totes les seves necessitats, i a part, perquè ens vam estar informant i més o menys sabem, pots també rebre ajudes en funció de la teva capacitat econòmica. Cada tipus de família tindrà unes ajudes diferents, però que hi ha ajudes. Al final la gent ha de saber que hi ha ajudes econòmiques i que no ha de ser ni molt menys aquest l'impediment. La possibilitat de que l'infant torni amb la seva família biològica sempre hi és, està clar. Vull dir, quan entres a l'acolliment en aquest tipus de projecte ja saps on et poses. De fet, quan nosaltres vam començar la part de l'acompanyament, de la valoració i la formació que ens fan ja és per explicar-nos que probablement podria ser que l'infant tornés amb la família, que aquest és l'objectiu inicial de qualsevol acolliment, que la família es recuperi i que pugui tenir l'infant un altre cop a casa. Si fos el cas, nosaltres ens alegraríem moltíssim, perquè vol dir que la seva família s'ha recuperat, que ell pot tornar amb la seva família. Com no, nosaltres ens estimem aquest infant i seria un cop, però ho sabem des de l'inici, està allà, però tampoc no és una cosa que ens preocupa, ni molt menys, no forma part del nostre dia a dia. L'objectiu va molt més enllà. L'objectiu és el nen, que estigui bé, que sigui feliç, que creixi bé i que, si amb el temps ha de tornar amb la seva família biològica, doncs que torni amb el màxim d'eines possibles perquè tingui una vida superfeliç. I si es queda finalment amb nosaltres, doncs meravella, també. L'experiència de l'acolliment és que és amor pur. Vull dir, no és fàcil perquè aquest nen, aquest infant, ve d'una situació totalment diferent a la teva. Per molt que el vulguis entendre, mai et podràs posar en la seva posició, vull dir, ell tindrà sempre una emoció que tu no podràs compartir, però ho vivim molt positivament. Moltes vegades les pors ens tiren enrere i ens aturen de fer coses que ens agradaria fer. I jo crec que la informació amb el tema de l'acollida és un tema molt important per fer una mica desaparèixer totes aquestes pors i que la gent s'atreveixi més, perquè no és tan complicat.